Amb l'objectiu d'ensenyar i aprendre els diferents balls regionals que formen part de la cultura d'alguns països d'Europa, la Fundació Catalunya Voluntària va organitzar dimecres 22 de juliol a La Palma un petit tastet dels balls que duen a terme tant la quitxalla com els gegants i els bastoners de la gralla, en la seva etapa final d'un projecte internacional de voluntariat social anomenat Let's Play Sing and Dance Together. Abans d'arribar aquí, han estat treballant en diferents localitats d'Estònia, Turquia, Hongria i Holanda, fent un ensenyament no formal per augmentar l'aprenentatge de la consciència positiva dels adults sobre la variada escena cultural europea, desenvolupant el sentit i la comprensió de la diversitat a través de la música i el ball. S'han dut a terme tallers i seminaris sobre música, cançons i balls i sobre l'educació d'adults i el diàleg intercultural a cada país soci. Ens hem dedicat a fer activitats locals, és a dir, a treballar en diferents sectors de la societat. Per exemple, a Hongria ha treballat amb gent jove addicta i nosaltres hem elegit, per exemple, gent gran. Llavors aquí a la gent gran al sector ja de Barcelona li hem fet fer ballar swing, per exemple. Llavors, cada 3 mesos el projecte el que es tracta és d'anar a cada país dels participants a mostrar els resultats i llavors aquesta modalitat, diguéssim, és l'última. Nosaltres ja hem anat als altres 4 països i aquesta és l'última, és quan han vingut tots aquí. Llavors el que volíem fer és una mica això de anar a buscar les tradicions ja més arrelades, més populars, sobretot respecte a la música, perquè d'això es tracta el projecte. Llavors, què millor que fer-ho al poble d'on vinc, que hi ha des de quitxalla, gralla, bastoners, i crec que també és una tradició molt popular com per aprofitar-la. Són 17 voluntaris que venen d'aquests 4 països. El que farem és presentar-li tant les tradicions populars com ara quitxalla, com ara bastoners, com ara geganters, llavors una mica perquè s'enriqueixin de la nostra cultura, però alhora ells també són partíceps de la nostra cultura i expliquen les seves cultures, llavors també és un intercanvi, que això és el que es tracta. Bueno, jo crec que s'ho passaran bé, perquè en realitat a cada país hem vist molt la cultura molt, o sigui, de forma local, o sigui, no tant allò aquí a Espanya, olé i flamenco, sinó que ens hem intentat fixar una mica més amb les tradicions potser més catalanes, però també més encarades als pobles, que és potser on es conserva millor. Llavors, ara el que farem és a veure com reaccionem, però sempre som partíceps, sempre estem bé, vull dir que tot bé. Els destinataris als quals s'adreça el projecte són persones de diferents edats i orígens, amb un enfocament especial als aturats, la gent gran, els discapacitats i les minories nacionals. A més, gràcies a un impacte directe, el projecte també afavoreix l'aprenentatge de noves habilitats i mètodes d'ensenyament, així com motivar els estudiants i membres del personal per aprendre llengües estrangeres i fomentar el sentit de la ciutadania i el valor de la diversitat. Aquest projecte el promou la Unió Europea.